Et presentem el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, una organització formada per més de 300 ajuntaments catalans i altres ens locals que destinen una part del seu pressupost a finançar projectes de cooperació al desenvolupament i acció humanitària arreu del món. Però, un moment, què fem exactament? Coordinem, gestionem, executem i avaluem projectes de cooperació internacional al desenvolupament, gràcies als recursos econòmics dels governs locals catalans. Probablement el teu poble o ciutat treballi amb nosaltres. A més, també obrim campanyes d'emergència centrades en donar assistència humanitària a les persones víctimes de desastres naturals, persecució o conflictes bèl·lics. I no ens oblidem de l'educació per la justícia global, clau de canvi. Estem parlant de més de 3.500 projectes de cooperació i més de 400 projectes d'emergència des de 1986. Amb tots ells, prioritzem treballar de la mà d'entitats locals, que coneixen les necessitats i dinàmiques del territori i són elles les que implementen les accions. Però això no és tot. També participem en projectes europeus, impulsem projectes de cooperació tècnica, avaluem per seguir millorant i donem suport tant a les administracions sòcies com a les entitats locals. Treballem en els àmbits dels drets humans, migracions forçades, salut, educació i igualtat de gènere, acció climàtica, aigua i sanejament, governança democràtica, desenvolupament rural i volem seguir ampliant el nostre radi d'actuació, perquè creiem que defensar la cooperació és defensar els drets de tothom, també els nostres, i que en un món globalitzat les amenaces són compartides i les solucions també han de ser-ho. Per establir aliances, per corresponsabilitat, per solidaritat i per aprendre els uns dels altres, defensem la cooperació municipalista per canviar el món. Fons Català de Cooperació al Desenvolupament.